Estem en el forn de Calarnau i bueno, es tracta d'un forn que fabricava àmfores per exportació de vi entre el 75 abans de Crist i l'època de l'emperador Tiberi a principis del segle I després de Crist. Aleshores, bueno, aquest jaciment ha estat durant molt de temps conegut només pel forn, que es va excavar l'any 1998, però darrerament tenim un projecte d'intervenció que el que vol és delimitar tot l'àmbit de producció que hi ha al voltant del forn en el sector que dona a l'antiga ciutat republicana que hi havia sota d'aquest enclau. Bé, les notícies últimes o les dades darreres que ens estan apareixent diuen que aquest forn, que ja sabia més o menys la cronologia d'inici, sembla ser que totes les estructures que hi ha pertanyen a un moment original de la planificació de disseny d'aquest centre productor. O sigui, en aquests moments podem confirmar que estem davant d'un dels centres productors d'àmfores de vi de Catalunya més antics, si no el més antic de tots, dels que es coneixen. I que aquesta planificació està en un estat de conservació excel·lent i que dura gairebé d'una manera inalterable fins al regnat de César. I amb els moments posteriors a César, aquest centre productor, diguem-ne, ja treballa malvivint una mica sobre les restes ja fora de servei. El forn està en un estat de conservació molt bo, i aleshores tenim aquí la volta que cobria el praefurnium, o sigui, la zona on s'acumula la llenya, o sigui, l'operari treballaria fora i aniria tirant o acumulant llenya en la part més interna possible del forn, tenint una mica les dificultats d'aquesta acció. Això d'aquí són els arcs que suporten la graella està a sobre, i això d'aquí és el que és la cambra de foc. La graella està gairebé conservada en la seva totalitat i té en alguns llocs encara les pedres que s'utilitzaven per regular la temperatura, en els llocs on es pujava massa, i a més també conservem un element que és molt difícil de trobar, que és la porta per on entraven les àmfores. I aquesta porta, evidentment, quan es feia la cocció de les àmfores, es tapiava i després es derrumbava el tapiat i es tornava a obrir per poder extreure el producte cuit. Ara estem davant de lo que serien les termes romanes d'Il Turo. Il Turo és el nom d'aquest enclau, correspon a un intent de crear una ciutat feta entre a mitjans del segle II abans de Crist i probablement els primers anys del segle I abans de Crist. Aquestes termes corresponen a el que és els banys públics de la població que vivia en aquest enclau, que de moment estem treballant sobre unes 2-3 hectàrees d'extensió, però que de fet no coneixem massa bé els seus límits. Van ser trobades l'any 97 i han estat excavades relativament poc, però almenys sí que coneixem molt bé la seva arquitectura en el moment de la construcció. I representen avui dia un model arquitectònic de disseny de com és una terma d'aquest tipus a nivell tant de sostres com de paviments com de conduccions d'aigua, però un model arquitectònic extrapolable a pràcticament tot el món romà. El món romà, vull dir, la República Romana, amb tota la seva extensió a nivell de Mediterrani. L'arquitectura d'aquestes termes és molt singular, no hi ha paral·lels exactes en cap lloc i, per tant, els estudiosos en el món estan molt pendents dels avenços que s'estan fent en la investigació d'aquesta arquitectura. Això també ve ajudat pel fet de que l'estat de conservació és gairebé perfecte, o sigui, tenim unes termes d'aquesta època conservades molt per sobre del que és habitual tant a Itàlia com a la península Ibèrica, i aleshores, clar, el que és els detalls arquitectònics i el seu funcionament doncs ens són molt més fàcils d'interpretar aquí que no pas en altres llocs. Un bidó d'aigua aquí sobre,
col·locat sobre unes vigues de ferro, val? I aquesta aigua que ve del dipòsit que està allà alimenta directament l'interior de la banyera. Ja és aigua escalfada. Doncs, per aquí és on es posa la fusta per fer calor, per fer foc. I aquí l'altre forn, que treballa d'una manera independent, s'emplena aquí, es fa foc aquí, i aleshores aquí sobre el que hi ha és una perllongació de la banyera en forma de tub metàl·lic que arriba fins aquí, diguem el tub per aquí està tancat, però per allà està obert, comunica amb la banyera, s'alimenta també de la calor que ve del terra, i si tu estàs a la banyera i t'estàs banyant i vols més temperatura, te'n vens cap aquí. Si en vols menys, t'allunyes de la font de calor, no? Tot això permet dues coses. Una és que l'aigua de la banyera tingui aquesta temperatura, aquest flux de temperatura elevada, i a més l'aire calent que surt pel túnel que hi ha aquí sota, el que fa és escalfar tota l'estructura de ceràmica i de morter. Amb la qual cosa, clar, les parets no sols està calenta l'aigua, sinó que també estan calentes les parets, no? Seria com un radiador, un gegant d'aigua calenta, tot i que no, aquí dins, evidentment, no hi ha aigua, sinó aire.